Cronològicament, el vespre va començar amb una il·lusió trencada a Vila. El gran projecte de l'Eivissa es va fer miques en només 16 minuts, el temps que va tardar el Cornellà en fer dos gols que varen trencar de forma abrupta el somni de l'ascens. Resignació, decepció, però també agraïment entre l'afició. Un poquito de decepción, sí, esperaba más de l'Eivissa, pero la verdad es que ha sido una decepción. Es duro asimilarlo porque había mucha ilusión depositada, es el trabajo de todo el año y a la primera de cambio que nos echen es muy duro. Hay que animar y repetir y al año que viene pues hay que ir al 100%. Súper content i orgullós perquè el seguís de tota la temporada i seguiu andant a tot. Millor va anar unes hores més tard a Santa Eulàlia. La penya esportiva va escriure una nova pàgina al seu particular compte de fades. Ningú no podia imaginar la gesta de l'equip de Raül Cassany, regada entre felicitat i missatges ben clars redactats des de la humilitat. Complim una cosa que és un somni, però hi ha un somni. Nosaltres dèiem, mira, si podem empatar i llavors arribar a la pròrroga i fer-ho emocionant, però això ningú s'ho esperava. En la vida no és tot dinero, en la vida hay otras cosas como la nuestra, que es humildad, trabajar, luchar y ganar como hemos ganado hoy. Esto es increíble para la historia de los peñistas.